Hola Jesús, Hola. ja toca primera victòria a casa. Què li has de dir? La grada que avui ha estat espectacular. Hòstia, doncs jo voldria que estiguessin encara com els bombos de Calanda, els tambors de Calanda, perquè hi ha dos i ressonen molt, però si tinguessin la plena de bombos, molt millor. A mi m'agrada la salsa. He de dir que molt bé, que han ajudat moltíssim. Una forta abraçada i unes gràcies enormes a l'afició. I ara anem de cara al partit. Heu començat molt bé, després semblava que la cosa s'ha anat adorçant. Ens heu fet patir molt en el quart set. Com has vist aquesta evolució? Com creus que hem aconseguit al final endur-nos això endavant, que semblava que costava una mica al final? Ha estat un partit amb normalitat. Vull dir, hem començat guanyant un set molt disputat, que hem estat molt empatats fins als 20 punts pràcticament que no ens hem anat. Després, al segon set, sí que és veritat que ens hem aposentat millor, el nostre sistema de defensa funcionava i estaven còmodes a pista. Què és el que passa? El que passa sempre quan vas 2-0. L'equip rival apreta i el teu, si dones minuts per agafar també ritme competitiu a gent que juga una mica menys o que s'ho mereix, perquè ha treballat per jugar minuts, doncs de vegades hi ha desconnexió. I la veritat, bueno, no hem jugat tant com un grup com el primer i el segon set. Tot i això ens hem revifat i hem tingut les nostres opcions, però bueno, què li farem? Hem perdut el tercer, que es perd moltes vegades a la vida. I el millor és que ens hem endut els 3 punts cap a casa. Moltes felicitats i el que li he dit a la Laura, a continuar guanyant, que volem moltes més victòries. Doncs aquí a Gornal en tindrem moltes i l'equip penso que s'està cohesionant moltíssim. Laura, la jugadora que ja va debutar la setmana passada fora, però aquí a casa encara no havia pogut jugar per temes de transfer, ha demostrat que té un nivell i que és molt difícil de parar perquè té recursos i a poc s'està fent també en recepció. I se li ha notat veterania amb alguns punts d'aquests, o sigui, és un bon fitxatge. Sí, a poc estem, tot i les baixes, perquè Isota encara no estava per jugar i alguna altra que encara està rodant-se, no està al 100%, anem pas a pas adquirint el nivell que tindríem que continuar amb ell i millorar-lo, perquè això és un no parar. Doncs vinga, Jesús, felicitats i fins d'aquí 15 dies. Aquí ens veiem. Apa, adéu.